Hola, Nax, com esteu? Fa molts dies que no ens veiem i us trobo molt a faltar. Tinc moltes ganes de veure-us. I avui, pel menjador de casa meva, no sabeu què m'he trobat. M'he trobat un estanc que neden ànecs com nosaltres. Si els papas i les mames us ho volen fer, és molt divertit. Mireu, és agafar una bossa de congelat, posar aigua amb colorant o pintura i una altra bossa per sobre i podeu retallar fulles d'ànecs. I així els ànecs poden nedar per sobre. Veieu com es va llogar l'aigua? Mireu, mireu que divertit. També podeu posar moltes bosses, 4, 8, 10, i caminar per sobre descalços per notar la textura que l'aigua es belluga, les mans, els peus o molts amiguets d'ànecs nedant. Espero que us hagi agradat molt i ens veiem d'aquí poc. Us estimo, petonets, ànecs!